Com a CUP Capgirem, primer de tot volem donar les gràcies als veïns i veïnes que estan aquí acompanyant-nos amb nosaltres i que fa molts anys que estan lluitant per la recuperació d'aquest espai, no només com a equipament, sinó per la recuperació de la memòria dels barris que l'especulació urbanística i el turisme ens està robant. En aquest sentit li cedeixo la paraula al Gabri, un company de la CUP del barri, i ell segurament ens explicarà millor. Quédate aquí al seu costat. Hola, gràcies a tothom per venir. En primer lloc, des de la CUP Capgirem Barcelona, agrair la presència de veïnes i sobretot de la plataforma Salem Torre Garcini, que porta masses anys lluitant per recuperar aquest espai que sempre ha estat al barri. És una lluita contra l'especulació i la màfia immobiliària representades per Núñez i Navarro i els seus interessos en aquest barri. I també és la lluita contra un model d'urbanisme i de ciutat-negoci que ha facilitat l'especulació i la venda dels nostres barris a les grans empreses privades. Recordar en aquest sentit que l'any 2003 Torre Garcini va ser exclosa del catàleg de protecció del patrimoni amb la connivència del govern d'aquell moment per facilitar-ne la venda a Núñez i Navarro. Una operació que demostra, una vegada més, la connivència entre els partits del règim i els poders fàctics que durant 36 anys han governat aquesta ciutat. Una confrontació entre l'interès públic i l'interès privat, que ha anat reduint l'espai habitable per les veïnes. Des de la CUP Capgirem Barcelona sempre hem defensat per aquests motius que Torre Garcini havia de ser recuperada mitjançant totes les eines a l'abast del poder municipal, per damunt dels interessos de l'especulació i sense recompenses com a contrapartida. Malgrat que la modificació del Pla General Metropolità dins de les possibilitats legals és una via lenta, donarem suport al govern de la ciutat, en la línia de defugir qualsevol opció que passi per recompensar les exigències de l'elit immobiliària. Com diem, la via de la modificació del PGM és una via lenta, sí que també caldrà estar atentes a la degradació de la masia que inquieta les veïnes, ja que des de l'any 2013 recordem que aquesta està tapiada i no coneixem la situació de l'interior i la degradació que pot estar patint. Llavors esperem que més enllà de la Comissió d'Urbanisme d'aquest dimecres, en la qual votarem a favor i ens posem al costat del govern en aquesta proposta, puguem establir marcs de treball conjunts a través de mecanismes oberts a la participació del veïnat i que permetin rearticular la vida col·lectiva als nostres barris. Finalment, recordar que la lluita per salvar Torre Garcini no és només la lluita del barri per recuperar un edifici emblemàtic i un dels pocs espais verds d'aquesta zona, és la lluita de les veïnes per recuperar els espais comuns i és també la lluita de les veïnes de la ciutat per recuperar la capacitat decisòria d'unes institucions que fa massa anys van deixar de fer política. En aquesta lluita volem advertir a Núñez i Navarro que les seves amenaces, tan repetides durant els últims anys, no ens faran enrere en la voluntat de recuperar aquest espai que sempre ha estat nostre. Gràcies. Vale. Sí, Gabriel.